sempre a gent d'organitzacions socials, sindicals i polítiques que un divendres més han vingut a solidaritzar-se amb nosaltres i en la nostra lluita per reivindicar Ràdio Televisió Valenciana i, en segon lloc, informar-vos que continuem sense cap novetat per part de l'empresa. Això indica novament, i ho reiterarem les vegades que faça falta, que els arguments esgrimits pel president de la Generalitat quan va anunciar el cessament de les emissions de Ràdio Televisió Valenciana argumentant que es devia a motius econòmics eren absolutament falsos, perquè a dia d'avui, quan ja han passat quasi 2 mesos i han passat més de 2 mesos de tindre en les seues mans una proposta alternativa de viabilitat per a l'empresa plantejada per a representants dels treballadors, encara continuen gastant tots els mateixos gastos que tenien fixos en l'empresa, tant en nòmines com en funcionament, com en empreses subcontractades que presten serveis a l'empresa, com ara seguretat, neteja, i inclús han contractat a una persona en contracte d'alta direcció que cobra més que tots els treballadors que estem en casa, cobrant una quantitat superior per a ajudar en la liquidació i fer faena que a més se subcontractarà també a KPMG, l'empresa contractada per assessorar en l'ERO que va lligat a la liquidació. Per tant, falsetat absoluta en aquest sentit. I una segona falsetat. El senyor Fabra va anunciar que tancava les emissions de Ràdio Televisió Valenciana per a no tancar escoles i hospitals. Ara ens enterem que els representants dels treballadors de l'ensenyament estan denunciant, i també les associacions de pares i mares del País Valencià estan denunciant que estan tancant-se unitats d'ensenyament públic, novament, per afavorir l'ensenyament concertat i privat, i estan també perjudicant a l'ensenyament en valencià. Per tant, persecució novament a lo públic i persecució al valencià. Per tant, nosaltres anem a continuar protestant, anem a continuar denunciant això, i vos diem una altra cosa, i anem a denunciar-ho a totes bandes. Entre ells, allà on estiga el president Fabra, on va passar ahir a Canals. Nosaltres, en aquests moments, quan són les 12:19, justament el moment en què s'encava fa quasi 2 mesos Ràdio Televisió Valenciana, anem a guardar un minut de silenci com fem cada divendres. Fabra, dimissió! Que dimitisca i que deixa treballar a persones que siguen els RAEs o